Aquest dimecres ha tingut lloc al Casal Cívic del carrer Miracle una nova sessió d'envelliment actiu en el mar del projecte de la mà. En aquesta nova sessió s'ha fet fisioteràpia a càrrec de l'equip d'atenció primària comunitària de Balaguer. L'objectiu de l'activitat és fomentar l'envelliment actiu. Les persones participants són usuàries del servei de la mà, acompanyament a la gent gran, el qual té com a objectiu acompanyar persones més grans de 65 anys residents a Balaguer que tinguin dificultats per a sortir de casa soles o necessiten ajuda per anar a comprar o fer gestions diàries fora del domicili. Josep Valdellou, tècnic del Servei d'Ocupació de la Paeria, ha explicat que l'activitat busca que les persones grans es puguin desenvolupar de forma més sana i activa. Que puguin desenvolupar-se de manera més sana, més activa, tot al llarg de la seva vida. El mes d'abril es va fer una primera sessió a l'aire lliure, on es van tocar els tres temes que ara s'estan treballant: nutrició, activitat física i memòria i gestió de les emocions. Llavors, es va decidir fer tres sessions més específiques per a cada tema. A partir d'aquí s'ha fet un altre bloc de tres sessions, un primer que es va fer el passat dia 2, que era sobre nutrició, en què es van donar consells sobre hàbits saludables a l'hora d'alimentar-se. Avui estem fent una altra sessió que és de moviment, activitat física, amb la fisioterapeuta del CAP, i el mes que ve, el 1 d'agost, n'hi farem una altra sobre memòria i gestió de les emocions. Valdellou ha explicat també que totes les sessions s'han realitzat amb l'ajuda de professionals del CAP de Balaguer i també amb l'ajuda de voluntaris. L'ajuda de persones externes també va molt bé i vam comptar una primera sessió amb ajuda de joves del programa Singulars, i avui comptem amb, són persones que estan a l'atur del programa Orienta, que també gestiona la Paeria de Balaguer. Per a més informació, les persones interessades en inscriure's al programa poden trucar al telèfon 618 795 495 o bé contactar a través de l'adreça electrònica delamà@balaguer.cat.